Present day. Present time. Nosaltres estem amb una altra realitat, no amb la que és només vostra. Seguim aquí perquè estem amb una altra realitat, aquesta és només nostra. Sobreviurem a l'holocaust mundial quan el sostre del planeta caigui als nostres caps, deixant empremta els fonaments d'aquest estat, transcrivint la memòria, fent front a la fòbia que sempre ens ha perseguit. Les cadenes trencarem com trenquem els icones del present. Deix empremta en la història. Cada dia representa una victòria. Abandonar mai ha sigut una opció. Sempre hem tingut entre nosaltres un compromís. És l'acció directa als teus sentits, semblant la subversió. Com a mitjà de resistència, emprant la subversió. Amb atac i defensa la guerra comença. Condicionats per la inversemblança, tenim pensaments insurreccionals, enemics del poder a ultrança.